Claríssimament, el 27 de setembre vam obtenir una majoria parlamentària independentista i això és indiscutible. I allà hi són aquests 72 diputats i diputades que clarament aposten per la independència d'una part del poble català. Si parlem de vots, és cert que no s'arriba a un 50% dels vots independentistes, però també és cert que hi ha molts més vots independentistes que no pas vots clarament contraris a la independència. Ara ho dic de memòria, però crec que van ser un 47% de vots independentistes i un 30 i poc per cent, 33% de vots clarament no independentistes, i després hi havia, si no recordo malament, un 11% de vots que ni sí ni no, en aquesta amalgama de Catalunya sí que es pot, més altres opcions, més petites. Per tant, igualment tenim una majoria independentista. Ara bé, des de la CUP considerem que és necessari ampliar el marge de suport clar a la independència en quant a nombre de vots. En quant als resultats de la CUP, són immillorables, són espectaculars. De fet, ja veníem del 24 de maig a les eleccions municipals que realment van passar de 100 regidors, no penso, a uns 400 regidors i regidores. Vull dir que realment va ser un increment espectacular, i a més a les eleccions del Parlament tornem a més de triplicar, passem de 3 diputats i diputada, en aquell cas, a 10. Per nosaltres això no va ser una qüestió atzarosa, sinó que representa el resultat de recollir els fruits de tota la feina que s'ha estat fent, sobretot a nivell municipalista i també al Parlament. I en aquest sentit, per nosaltres va ser un bon indicador de que la feina s'estava fent bé. Nosaltres, val a dir que no hi posem tota la carn a la graella de les institucions. A nosaltres ens agrada estar ben imbricats en tots els moviments socials i ens agrada anar a poc i anar consolidant creixements, i en aquest sentit va ser una sorpresa veritablement, perquè va ser un salt quantitatiu que ara també hem d'assegurar-nos que sigui un salt també qualitatiu, és a dir, que allò es tradueixi també en bona feina, en ampliar tota la presència que no vam poder tenir potser des dels diputats i diputades per tot el territori. Ara que tenim 10 diputats esperem que ho puguem fer, i en aquest sentit uns resultats millorables.